el que passa a Palafrugell, a l'esmorzar de Ràdio Palafrugell. Molt bon dia, són les 9:06, és dilluns 25 de setembre i això és l'esmorzar de Ràdio Palafrugell per tal de destacar tota l'actualitat de casa nostra. Avui, amb la data del carrusel com a tema principal, perquè els partits de l'oposició de Palafrugell estan d'acord amb celebrar el carrusel el 2 de juny. Esquerra Republicana i Junts per Palafrugell han defensat aquesta opció durant les setmanes de celebració del procés participatiu, ja que era l'opció que defensaven les colles de carrossaires. En canvi, Palafrugell en Comú Podem no s'hi havia posicionat perquè considera que hi ha aspectes més importants pel municipi, però li sembla bé haver arribat en un acord. I en aquest sentit, Josep I. Ferrer assegura que hi havia un acord per la data del carrusel i que el canvi depenia de l'actual govern. Així ho ha expressat a Ràdio Palafrugell l'exalcalde i llavors regidor de Cultura i afegeix que era responsabilitat de l'actual govern aprovar-ne el canvi amb la decisió dels festius de l'any vinent. També considera que el procés participatiu s'ha fet ràpidament i ha sigut un fracàs absolut pel que fa a la participació de la ciutadania. Ferran Vidal inaugura una exposició de la seva obra i també la cedeix a Palafrugell. La mostra conté una quarantena d'obres de les diferents sèries coloristes i amb la dona com a protagonista. La pintura de Vidal Planelles consta de figures femenines fora de la quotidianitat, formades per cossos sinuosos i algunes vegades nues o amuntegades en un context íntim o sensual. Palafrugell ha estat a la seu de cursos de la formació catalana d'atletisme. Aquest cap de setmana ha començat el curs per formadors d'atletisme i se n'ha fet un per aprendre a fer servir l'equip de vídeo finish que hi ha en els diferents estadis de la demarcació de Girona. I també us explicarem que Palafrugell té 2 nous hotels d'insectes de grans dimensions. Els ha construït l'Associació Gestió Natural per millorar la biodiversitat de l'entorn i ser un espai de refugi, cria o hibernació de molts insectes com espècies pol·linitzadores i també controladores de plagues. Tot això serà el que tindrem a la primera part de l'esmorzar i després farem tertúlia amb la Marta Baserba i la Begoña Montalbán, aquí, a la sintonia de Ràdio Palafrugell. Comencem. Els partits de l'oposició de Palafrugell estan d'acord amb la decisió de celebrar el carrusel de l'any 2024 el 2 de juny. Esquerra Republicana i Junts per Palafrugell han defensat aquesta opció durant les setmanes de celebració del procés participatiu, ja que era la petició que feien les colles de carrossaires. En canvi, Palafrugell en Comú Podem no s'hi havia posicionat perquè considerava que hi havia aspectes més importants pel municipi, però li sembla bé que s'hagi arribat a un acord. La portaveu d'Esquerra Palafrugell, Mònica Alcalà, explica que estan d'acord que el carrusel de l'any vinent se celebri el primer cap de setmana del mes de juny. És l'opció que havien defensat des que es va plantejar el debat de la data i Alcalà, però, considera que no calia fer el procés participatiu de forma immediata i que es podria haver fet més endavant per decidir què fer. Posar-ho provisionalment per al pròxim any, el primer cap de setmana de juny, i després fer-ne una valoració, a veure com ha anat, per saber si es pot consolidar o no, creiem que podríem haver arribat a aquesta conclusió sense passar per aquest procés participatiu d'aquesta forma tan immediata i potser fer-lo més endavant si s'hagués considerat necessari i poder tirar endavant les festes tal i com proposàvem el primer cap de setmana de juny i com els carrossaires ja havien fet saber també que ells estaven d'acord en fer-ho així. Junts per Palafrugell també es mostra molt satisfet amb l'acord que ha arribat a l'Ajuntament de Palafrugell amb les colles de carrossaires. En el seu cas, també s'havien posicionat a favor d'aquesta opció. El seu portaveu, David Martín, explica a Ràdio Palafrugell que són una mica més crítics amb el fet d'haver fet un procés en línia. Respecte de que era un procés exclusivament per internet i, a més, condicionat a un registre previ, etc. Vull dir que sí que és veritat que el que és per la part del procés segurament són més crítics, però evidentment que al final hagi tirat endavant la proposta de l'associació de colles i que el govern així ho hagi decidit conjuntament, doncs és una cosa de la que n'hem de treure una valoració positiva perquè insistim que és el posicionament que nosaltres teníem com a grup.
Palafrugell, En Comú Podem no fa cap valoració sobre la data del carrusel perquè no s'ha volgut posicionar en aquesta qüestió. El seu portaveu, Josep Ferrer, destaca que hi ha aspectes més importants a Palafrugell i que els sembla bé que s'hagi arribat a un acord. La veritat és que ens era ben igual. No ens posicionàvem perquè consideràvem que hi ha altres coses més importants per posicionar-se que la data del carrusel. I és així que ens hem mantingut i ens sembla molt bé doncs, si hi ha hagut aquesta participació i aquest resultat i després doncs, no sé, segurament sembla ser que triaran que es faci el cap de setmana de juny, almenys aquest any que ve, a veure quin resultat dona i després es valorarà i veuran doncs, si segueixen així o canviar. Bueno, tot això ens sembla fantàstic. A nosaltres ens preocupen altres aspectes. I sobre establir la data el primer cap de setmana del mes de juny, Esquerra considera que s'hauria d'anar consolidant. Posar-ho provisionalment per al pròxim any, el primer cap de setmana de juny, i després fer-ne una valoració, a veure com ha anat, per saber si es pot consolidar o no. Creiem que podríem haver arribat a aquesta conclusió sense passar per aquest procés participatiu d'aquesta forma tan immediata i potser fer-lo més endavant si s'hagués considerat necessari i poder tirar endavant les festes tal i com proposàvem el primer cap de setmana de juny i com els carrossaires ja havien fet saber també que ells estaven d'acord en fer-ho així. Junts per Palafrugell es mostra favorable en crear la comissió de seguiment per valorar si el carrusel funciona o no al primer cap de setmana de juny, tenir dades i llavors decidir què fer els següents anys. És veritat que no costa, en aquest sentit, no té cap cosa addicional el fet de canviar la data, es canvia la data i s'analitza com ha anat. De fet, segurament, les pròpies colles, en cas que ara es digués que la data es fixa definitivament, volguessin fer una valoració del fet que el carrusel canvia de data i diguem en aquest sentit se celebra fora de la segona Pasqua i per tant ens sembla que aquest acord al que s'ha arribat, que consisteix en fixar la data pel primer diumenge de juny l'any que ve i que en tot cas després entre tots analitzar com ha anat i en funció d'això que va de prendre una decisió, ens sembla que és l'adequat en el sentit de que creiem que és el que s'hauria d'haver fet en primer terme. Palafrugell, En Comú Podem considera que un procés participatiu ha de ser per aspectes que tinguin transcendència per Palafrugell. Ferrés explica que al final s'ha hagut d'arribar a un acord amb els carrossaires i que es podria haver fet des d'un inici. Hauríem pogut resoldre el procés participatiu doncs, de la manera que ho hauran de fer ara, perquè com que el quòrum ha estat baixíssim, igualment hauran de prendre una decisió d'acord amb els carrossaires, que serà al final la que ells volien, i a veure doncs, això com va, si realment els hi va bé o no va tan bé i tot plegat. Però tot això els asseguro que des del nostre punt de vista no mereixia tant de rebombori i que els processos participatius, que són molt importants, igual que ho són els pressupostos participatius quan arriba el cas, s'han de resoldre per temes més transcendents. Vox no ha expressat la seva posició a Ràdio Palafrugell i la decisió s'haurà d'aprovar en el ple ordinari del mes de setembre de demà. I Josep Ferrer assegura que ja s'havia arribat a un acord amb les colles de carrossaires pel canvi de la data del carrusel. Així ho ha expressat a Ràdio Palafrugell l'exalcalde i llavors regidor de Cultura i afegeix que era responsabilitat de l'actual govern aprovar-ne el canvi amb la decisió dels festius de l'any vinent. Ferrer explica que va demanar als carrossaires un ampli consens per tirar endavant el canvi de data quan li van fer la proposta. Per aquest motiu les colles van fer reunions i a principis del 2023 van presentar un document amb la petició al govern d'aleshores. El llavors regidor de Cultura destaca que el debat sobre canviar la data s'havia tractat en una comissió informativa de l'àmbit del servei a les persones i afegeix que hi havia representants dels altres partits polítics. I que semblava com si l'equip de govern no sabien de què els hi parlaven i que no tenien temps. A veure, això és un debat que portaven anys fent-se. L'havien fet a dintre de la comissió del servei a les persones amb la participació, evidentment, també del Partit Socialista i en aquest cas de l'actual regidora de Cultura, que va formar part dels últims 4 anys d'aquesta comissió. També comenta que no podien aprovar els dies festius del 2024 a principis d'any com a govern sortint. A veure, el que no podíem fer nosaltres era que en el febrer del 23 dir quins dies havien de ser en el 24, això li corresponien al govern. Això, jo, com a mínim, en aquell moment és el que varen trobar més ètic.
i ja dic, el Partit Socialista, que formava part d'aquesta comissió, no va dir deixem-ho escrit perquè no hi hagi problemes, no. Vull dir, estava parlat, o sigui, el debat estava fet i la decisió es havia de prendre el nou govern, com entrava doncs, el juny, a finals durant el juliol es havia de prendre aquesta decisió, però el debat ja estava fet. Josep Piferrer veu amb bons ulls l'acord que ha arribat a l'equip de govern amb els carrossaires i fins i tot que es faci un debat més important. La decisió que es faci el primer cap de setmana de juny ens sembla acertada. Fins i tot crec que pot ser raonable de que el govern no s'hi vulgui agafar en aquest acord i digui, escolti, l'any que ve el fem al juny i vull obrir un debat per poder-ne parlar-ne més. Vull dir, tot això també estaria positiu. El que no era positiu era que volguessin fer sí o sí, sense dir res absolutament, el com corresponia, que és el que volien fer en el ple del mes de juliol. Tot i això, considera que el procés participatiu s'ha fet ràpidament i ha sigut un fracàs absolut pel que fa a la participació de la ciutadania. Per això la sorpresa aquesta d'un procés participatiu, de pressa i corrent, un desastre, ja ho sabíem, però això ja se sabia. Vull dir, els processos participatius han de ser molt ben muntats perquè tinguin participació, perquè si no, ni el debat, ni el temps, ni tot això. Vull dir, un fracàs absolut el procés de participatiu en el sentit de la participació de la gent, no? Canviem de qüestió. Ferran Vidal inaugura l'exposició L'univers femení de Vidal Planelles al Museu del Suro i cedeix la seva obra a Palafrugell. La mostra conté una quarantena d'obres de les diferents sèries coloristes i amb la dona com a protagonista. La pintura de Vidal Planelles consta de figures femenines, fora de la quotidianitat, formades per cossos sinuosos i algunes vegades nues o amuntegades en un context íntim o sensual. Però tenen unes característiques comunes i singulars, com la mirada ferma i dolça i una marca roja de maquillatge sota els ulls. És una pintura acrílica, tot és la meva obra, amb personatges figuratius. Les seves obres estan formades per línies segures que transmeten càrrega emocional i estan influenciades per Modigliani i Picasso. El pintor Modest Cuixart ja destacava la constant recerca de la sensualitat en un món platòric de formes, colors i glamour de l'obra de Ferran Vidal. Ara ha decidit cedir tota la seva obra a Palafrugell perquè es conservi. És tota una obra de quadres meus que he fet al llarg d'aquests anys i he decidit que perquè vagi a parar en qualsevol drapaire o que sigui, val més que vagi al museu de Palafrugell i per almenys ho conservaran. Alguns dels quadres tenen similituds que poden recordar-nos els castells de la vella època per Toulouse-Lautrec amb ballarines del cabaret Moulin Rouge amb la cigarreta a la mà i lligacames vistoses. També poden semblar actrius de les pel·lícules americanes dels anys 30. Ferran Vidal va començar a dibuixar de petit i va treballar al sector de la moda a Barcelona, fet que es percep amb el seu tipus de traç. Va passar per l'Escola Massana i amb 20 anys va viure a París. Al llarg de la seva trajectòria ha exposat les obres de glamour femení, Art Deco, Amsterdam, Bilbao, ciutats d'Andalusia, Barcelona o Girona. La inauguració va ser dissabte i es podrà visitar fins al 22 d'octubre. Les 9:19. Palafrugell ha estat a la seu dels cursos de la Federació Catalana d'Atletisme. Aquest cap de setmana ha començat el curs per als formadors d'atletisme i se n'ha fet un per aprendre a fer servir l'equip de video finish dels diferents estadis de Girona. Dissabte els jutges de les competicions van rebre una formació per aprendre a utilitzar el sistema de video finish que fan servir els estadis de la demarcació. En parla Josep Massa del Club Atlètic Palafrugell. Una formació per jutges encaminada a l'ús de l'equip de Video Finish que la Federació Catalana d'Atletisme, juntament amb la Diputació de Girona, han cedit a les comarques gironines per tal de poder controlar les proves que es disputin a la demarcació. Per això cal formar en el seu ús a una sèrie de jutges amb la idea de que la Delegació d'Atletisme de Girona sigui una mica autosuficient a l'hora de controlar les proves atlètiques que s'organitzin. I aquest diumenge també han començat les sessions presencials del curs de formadors i formadores per als monitors d'atletisme. Les classes presencials es faran a l'estadi municipal Josep Pla i Arbonès de Palafrugell els caps de setmana fins al 8 d'octubre. De forma presencial, un curs de formadores i formadors d'atletisme que ha tingut molt bona acceptació, doncs hi ha una trentena de persones inscrites.
I Palafrugell té 2 nous hotels d'insectes de grans dimensions. Els ha construït l'Associació Gestió Natural per millorar la biodiversitat de l'entorn i ser un espai de refugi, cria o hibernació de molts insectes, com espècies pol·linitzadores i controladores de plagues. El projecte s'ha dut a terme com a proposta del Consell dels Infants de Palafrugell durant el curs 2022-2023. S'han instal·lat als horts comunitaris de les Arenes i a les Torretes. I d'aquesta manera tanquem la primera part informativa de l'esmorzar de Ràdio Palafrugell. 9 minuts i serem ja 2:15 del matí. Tot seguit farem tertúlia amb Begoña Montalbán i Marta Baserva, que ja són a punt per compartir una estona de tertúlia. Fins ara! Palafrugell és Plaça Nova, Can Màrio, Camp d'en Prats, La Sauleda, La Punxa, Mas Mascort, Vila-seca, Bruguerol, Llofriu i tot el que hi passa. T'ho explica Ràdio Palafrugell, la ràdio pública. Restaurant La Medina ja ha obert les seves portes. Les millors especialitats en peix. Cuina oberta des de les 7 del matí fins a les 11 de la nit. Carrer Barris i Buixó 76, Palafrugell. Fes més, el bricolatge de casa. Menjadors, salons, habitacions... Amb els mobles en kit de Fes Més, dona vida als teus espais i decora cada racó com més t'agradi. Descarrega't el nostre fulletó a fesmes.com. I si vols consells, descomptes i promocions, subscriu-te al nostre newsletter. Entra a fesmes.com, 2 clics i ja tens tots els avantatges. A Fes Més Palafrugell obrim tots els diumenges al matí fins a 2:15. Fes Més, gasta més. Taller elèctric mecànic Joan Andreu. Ara també li ofereix exposició, venda i servei de reparació de maquinària per a jardineria. A Esclanyà. Pastisseria Girbal, zona de degustació per gaudir dels nostres productes de pastisseria, entrepans, un refresc o un cafè. També fem entrepans per endur a l'escola per esmorzar o berenar al Camp d'en Prats de Palafrugell. Escoltes podcast? Hola, sóc la Paula i això és Coses Xules, un podcast on només convidem a gent xula a que ens ensenyi i ens expliqui coses xules. Coses xules, amb Paula Sánchez. Penso utilitzar aquesta paraula com a manera de fer humor fàcil? Sí, ho faré. Un podcast amb segell Ràdio Palafrugell, a radiopalafrugell.cat i a les xarxes socials. Gran Bocata, tacos buenísimos, bocatas grandes, arroz y fideuá para llevar, pollo al ast, hamburguesas, kebab. Gran Bocata, calle Marsal de la Trinchería 48, Palafrugell. I seguim a l'esmorzar de Ràdio Palafrugell. És dilluns i saludem a la Begoña Montalbán. Molt bon dia. Hola, bon dia. I també a la Marta Baserva, que avui s'estrena. Bon dia. Ui, no t'hem sentit. A veure ara. Ara, potser hem de canviar de micròfon. A veure si... Alguna? A veure ara, Marta? Hola, bon dia. No, haurem de canviar de micròfon. Però si de cas... Mira, Marta, si vols seure... Mira, en Rafael... O si no, que segui a l'altre cantó i fem-ho així. Perfecte. Gràcies, en Rafael Corbí. A veure ara, Marta. Hola, bon dia. Ara sí, Veurem què és el que passa. Alguna cosa amb el cap. Però a vegades aquest micròfon té un interruptor. Sí. I a vegades, no sé com, però algú el toca i a vegades ens quedem sense... Novatos. Sí, no, a vegades aquest micròfon passa, però en teoria ningú el toca, però sempre hi ha l'interruptor canviat. Però bueno, no passa res, és dilluns i hem d'arrencar la setmana. Això fa molta ràbia, és allò de, perdona, has obert el micro o has engegat? Sí, no, però... Això és la típica pregunta que ens fan les dones. No. Amb el carinyo, No, però és que és l'únic, i això cada setmana passa el mateix. Jo a vegades no sé si és el peu del micròfon que el toca i això. I qui li toca aquell micròfon sempre passen coses, però bé, no passa res. Ai, hauria d'haver mirat abans de començar. Comencem tertúlia. Avui un dels temes clau de tot aquest
de tota aquesta setmana. Bé, setmana o mesos ha estat el procés participatiu. La setmana passada ja vam saber que s'ha arribat a un acord, per tant, el 2024 el Carrusel del Costa Brava se celebrarà el primer cap de setmana de juny, que és una petició que havien fet les colles de carrossaires, i per tant també queda a l'aire, que és el que es farà a partir del 2025, i per tant caldrà estudiar-ho a partir de com funcioni l'any que ve. Com ho veieu? Qui vol començar? Bueno, primer de tot, està bé que hagin arribat a un acord entre les dues parts i bueno, el fet del canvi de data se sabrà si ha funcionat o no una vegada hagi passat el carrusel i s'hagi pogut avaluar si realment ha afectat a nivell de públic o a nivell de participació de les carrosses. Sí que hi ha un tema aquí que jo crec que és preocupant, que és el tema de les carrosses de fora, que és el fet de no tenir un dia festiu al darrere, amb el canvi d'ordre de les carrosses, que les carrosses de fora surten més tard, és possible que això pugui fer que no vingui tanta gent de fora. Però sí que és veritat que els últims anys ja havia vingut això de que cada vegada són més de prop les carrosses que venen, i allò del carnaval de carnavals, que venien una mica les millors colles de tots els carnavals de la zona, això sí que s'ha perdut una mica. Per tant, estaria bé que es tornés a fer aquesta feina d'anar fora i buscar doncs, les millors carrosses perquè poguessin venir aquí i facilitar això. De fet, aquest és un dels dubtes que s'ha plantejat, no? Si l'endemà del carrusel els pobles de fora no tenen dia festiu, si això pot tenir algun impacte. Hi ha qui diu que sí, hi ha qui diu que no. Ara ho veurem l'any que ve. Sí, bueno, jo d'acord amb la Marta que és molt important que s'hagi arribat a un acord entre les parts implicants, l'Ajuntament, que aquest procés participatiu no és que sigui vinculant, entre cometes, no? O sigui, s'ha arribat a aquest acord, però que es portarà a avaluació, s'ha de valorar com anirà, perquè no només s'ha de parlar amb les colles carrossaires, si tindrem públic, si vindran les carrosses de fora, sinó que hi ha més sectors implicats aquí. El tema de les carrosses aquí pues, implica també el comerç, el sector de la restauració, els hotelers. Llavors és un cap de setmana que tant culturalment com per oferta comercial i turística i de restauració el municipi se'n veu molt beneficiat. Tot i que tindrem el punt de la segona Pasqua, que ja ens portarà gent, però veurem si la gent se diversificarà o a veure què passarà. Llavors aquest debat també obre a parlar d'una mica el que és tot el carrusel, no només el fet de la data, sinó que, com comentàvem la setmana passada, s'ha de posar a debat molts aspectes del carrusel que s'han de millorar, perquè potser el tema organitzatiu s'ha de millorar pel fet de que no acabin tant tard el carrusel. Això sí que pot afectar que vinguin o no carrosses de fora. Si l'endemà hi ha escola, esclar, moltes famílies diran no perquè acaba molt tard el carrusel de Palafrugell i no podem anar-hi. Bueno, doncs es pot posar a debat molts aspectes per millorar i per fer del carrusel el millor carrusel de la Costa Brava. Clar, de fet, aquest també és un altre aspecte, no? Esclar, si acaben tard i després decideixen no venir, això és un dels temes. L'altre és el que ja va avançar Laura Millan aquí a l'Esmorzar, que s'estan plantejant també organitzar algunes activitats el que seria la segona Pasqua, per no perdre el cap de setmana que tradicionalment s'ha fet el carrusel. Estaria bé recuperar les festes de primavera, perquè al final ara ho estem centrant tot en el carrusel. Llavors, antigament les festes de primavera duraven 2 setmanes o així. Potser seria una bona manera de tornar-los a recuperar i fer activitats, com per exemple amb Flors i Violes. Sí que s'hi varen bolcar molts esforços i d'això no tant amb conservar i en potenciar doncs, les festes de primavera. És a dir, que potser el que seria el cap de setmana de la segona Pasqua podria ser com el gran inici, no?, de les festes de primavera? Sí, podria ser
a veure, actualment tots els pobles i tots els municipis del voltant ofereixen moltes ofertes. Llavors, aquí a vegades sembla que sigui una cursa a veure qui és el municipi més capdavanter. Però, bueno, està bé que Palafrugell ho sigui, i llavors que incloguin el cap de setmana de la segona Pasqua com per l'inici de les festes de primavera amb ofertes culturals, lúdiques o el que sigui, doncs està molt bé. De fet, quina serà la proposta que s'organitzarà encara està per veure, perquè ja va dir la regidora que tot just s'ha sabut la data del carrusel, per tant ara encara queden aquests pròxims mesos per tal de decidir què és el que es fa, i també va dir que es parlaria amb qui organitza totes les altres activitats culturals de Palafrugell per veure com es poden millorar en general, o sigui, generalment, doncs, tot el conjunt del que es fa al llarg de l'any. No sé, alguns diuen feia falta fer el procés participatiu, si igualment s'ha acabat arribant a un acord amb les colles de carrossaires? Jo crec que sí. Les festes de primavera, el carrusel, són unes festes que tothom hi ha arribat a participar. Per tant, està molt bé també escoltar què n'opina la gent que forma part de la història de les festes de primavera, de la història passada, de la present i de la que serà el futur, per saber, doncs això, quina opinió en tenen i d'això. El procés participatiu, el problema que va tenir, segons el que considero jo, és que el fet d'haver de demanar un correu electrònic, fer-ho digital i tal, ha dificultat que persones que tenien la voluntat de poder-hi participar i dir la seva no ho han pogut fer. Llavors, està molt bé fer un procés participatiu, però crec que de cara a altres vegades haurien de facilitar més la participació a persones que no estan tant en l'entorn digital. De fet, és una mica una de les autocrítiques que es fa des del govern, no? O sigui, des del govern se'n reconeix que el procés no ha anat com desitjaven i que, per tant, com que tenen la intenció de dur a terme més iniciatives participatives, entre elles els pressupostos participatius de l'any vinent, ja han dit que a partir d'aquí hauran d'analitzar i veure què és el que es pot fer, no?, per facilitar les votacions. Begoña, no sé si vols afegir. Sí, bueno, ha sigut una experiència que ja s'ha vist que s'ha de millorar, perquè si és un procés participatiu no es pot excloure la gent, doncs, que tenim gent de certa edat que tampoc és tan gran. O sigui, sí que és veritat que tots ens anem digitalitzant, estem digitalitzats, però hi ha gent de certa edat que com ara els pares, que no són gent gran del tot, però que potser no tenen tant a la mà el correu electrònic o els hi costa més. Llavors també s'ha de posar a l'abast que aquesta franja d'edat pugui participar en tots els processos participatius. Llavors aquesta experiència servirà per fer-ho i per millorar els propers. De fet, ja per això es va fer aquestes dues sessions a Plaça Nova que fossin presencials. Sí que el primer dia va haver-hi la incidència del correu electrònic, que després sí que es va poder solucionar, no?, pel següent dia. Per tant, és això. Si us sembla bé, canviant de tema, doncs parlarem d'escombraries, que també és un dels altres aspectes que se'n van parlant setmana rere setmana, o mes rere mes, perquè ja és un dels aspectes que sempre es comenta. De fet, quan va entrar l'equip de govern actual, va anunciar que faria un pla de xoc per solucionar els problemes. Hi ha qui diu que no ha acabat de funcionar. El mateix equip de govern també ja diuen que no estan contents amb com han anat a l'aspecte de la neteja i les escombraries aquest estiu. I aquest passat divendres van fer una reunió d'urgència amb les diferents àrees implicades per tal de veure com es pot solucionar això a l'espera de dur a terme o d'aprovar el nou contracte, que si tot va molt bé seria el mes de juny de l'any que ve quan entraria en funcionament. No sé quina sensació teniu vosaltres sobre la neteja al municipi. Bueno, no sé, a veure, és un tema tan important que pot fer decantar el resultat electoral. Aquest tema, la gent, si tu li preguntes i fas allò, què és el que més temes que s'han de millorar en un poble, segur que número 1 hi ha el tema de neteja. Això sol passar quasi bé a tots els municipis. És molt important.
per la pròpia salut pública dels ciutadans del municipi i per la imatge que donem com a poble. Si volem ser un poble capdavanter, el poble ha d'estar net, ha d'estar, la neteja ha d'estar ben organitzada, ha de ser un servei efectiu, eficient, que sempre poden haver-hi coses, però el que no pot ser és aquesta deixadesa que hi ha hagut. O sigui, s'ha notat una deixadesa aquests últims anys, i per tant és un tema important que s'ha d'abordar amb totes les parts per posar-hi solució. La neteja és un dels punts més visibles, no?, del municipi, perquè al final quan arribes en un lloc el primer que et fixaràs és si és net, si d'això. Però hi ha una cosa també que també hi ha responsabilitat per part dels ciutadans de que hem de fer les coses bé. Llavors, si deixem coses on no s'han de deixar i no hi ha un servei que les reculli, allò es quedarà allà. I, per tant, també hem de ser una mica responsables d'això. Ara bé, també aquest pla de xoc i tal ha vingut a l'estiu, quan més ha augmentat la població a Palafrugell. A vegades els serveis no donen l'abast en el ritme en el que s'embrut, no? Per exemple, jo una de les coses que vaig notar és que si anaves al vespre a Plaça Nova no sabies on tirar lo del gelat. Llavors dius, està tot ple i tal, però clar, potser el ritme d'embrutir és molt més ràpid que les possibilitats reals de poder-ho recollir, de poder-ho netejar i tal. Llavors, jo sóc una mica també crítica en el fet de tot aquest turisme que ve, que estem molt agraïts de que vingui i que vulgui conèixer i compartir, doncs, l'espai amb nosaltres, no? El volum aquest també genera una certa conseqüència tant a nivell de neteja com en altres aspectes. Evidentment és important el civisme de la gent i el civisme del turisme, això és evident, i sabem que a l'estiu doncs, es multiplica la població, els visitants per èquits, però això ja ho sabem de sempre a Palafrugell, igual que ho sabem altres poblacions també d'aquí de l'Empordà que augmenta la població a l'estiu. Llavors això un ajuntament ho ha de tenir previst. O sigui, a l'estiu s'embrut més, per tant necessites més esforços, més reforços per netejar més. És així, és a dir, si no, bueno, doncs podem amb un poblet petit no farà falta, però un municipi com Palafrugell, tenim Calella, Llafranc, Tamariu, i no només les zones turístiques, els barris del poble, no només hem d'anar a Plaça Nova, sinó que vas a certs barris i dius, aquí faltaria una paperera, és a dir, a vegades és caminar una mica. A mi m'agradaria veure els regidors, l'alcalde caminar pel poble. Vaig a caminar, vaig a veure què passa en aquest carrer, què passa en aquest altre, i només observant te'n dones compte que poder aquí faltaria una paperera, no? O allà faltaria no sé què. És més complicat del que sembla i del que aquí parlem, però sí que és veritat que a l'estiu tot es multiplica, es requereixen més esforços, i està bé que l'Ajuntament hagi fet aquest requeriment a l'empresa de neteja, doncs perquè si no hi ha uns compliments, doncs s'ha d'exigir que es compleixin. De fet, aquest és un dels aspectes que apuntava Juli Fernández de la setmana passada, que per un cantó que s'ha fet aquest requeriment, perquè diu que una de les solucions mentre hi hagi ens esperem el nou contracte és que es compleixi el contracte actual. Aquest és un dels aspectes, i l'altre també és el que comentaves, Marta, de l'incivisme. Ja es va anunciar fa uns mesos que es farien servir els drons de la policia per poder detectar actituds incíviques. Ara també es volen incloure vigilàncies als contenidors per identificar les persones que també fan abocaments on no toquen, perquè de vegades veus un moble o veus una rentadora en llocs que dius, home, aquí no toca, hi ha un servei de recollida que t'ho vindran a buscar a casa. No, és necessari deixar-ho a la via pública? Vull dir que, esclar, també hi ha aquest altre aspecte. Sí, també a vegades també va haver formacions veïnals, no? De dir, escolta, anem a visitar tal barri o fem una ronda i anem a explicar bé com va això de les recollides, que la gent sigui conscient, no? Vull dir que a vegades és
pues això, invertir-hi hores i tota la informació que puguis donar als veïns i veïnes, doncs molt millor. I llavors sí que si hi ha els vigilants, si hi ha els drons, si s'ha de sancionar, doncs se sanciona amb coneixement de causa. Escolta, hem fet formacions, bueno, no estaria mal. Sí, seria una opció també el fet d'acostar-nos de que s'acosti la informació en els veïns. Però lluny d'això, s'havia provat de fer els tancats al costat dels contenidors i tot això, i al final va acabar generant més nius de residus que altra cosa, no? Jo crec que això sí que tothom ha de ser una mica conscient de que el que fa també té repercussió per la resta. I per tant cadascú hauria d'actuar de la millor manera possible. Això no treu que hi hagi d'haver un servei de neteja eficient i que s'hagi de vetllar perquè tot estigui bé. No, de fet, un dels aspectes que també s'anunciava fa unes setmanes és que la majoria de camions d'escombraries tenen avaries cada setmana, per tant, evidentment, això perjudica, però després també hi ha l'altre aspecte que a vegades vas caminant per un carrer que hi ha uns contenidors que estan plens, però esclar, aquells contenidors estan pensats per la gent d'aquella zona, no perquè els veïns que tenen porta a porta també vagin a abocar les escombraries allà. Això també és una de les coses que passa. Sí, bueno, és que clar, l'incivisme de la gent és il·limitat. O sigui, ara, per exemple, veus a Mont-ras que també van iniciar el porta a porta i veus papereres amb bosses d'escombraries i bueno, doncs la gent se les empesca per poder evitar fer les coses com Déu mana. I llavors això perjudica. Hi ha el concepte de turisme d'escombraries. Sí, el fet d'agafar i anar a un altre municipi a tirar les escombraries. És curiós també això de, a veure, si tens un servei de recollida porta a porta, l'objectiu és poder reciclar i a més no és tan feixuc al final, només és pensar-hi, dedicar-hi un moment i baixar, no? la resta que toqui aquell dia. Vull dir, no... De fet, això de les bosses d'escombraries, al barri vell de Girona també s'hi han trobat, que també hi havia exemples similars de bosses plens. Aquí a Palafrugell també passa, vull dir que... No sé... És un tema molt complex. És un tema complex i per un ajuntament és molt complicat de gestionar. O sigui, mai queda bé l'Ajuntament. És a dir, esclar, és complicat de gestionar, però bueno, els esforços també s'agraeixen. O sigui, la gent no ho percep. La gent percep deixadesa o percep que l'Ajuntament s'hi esforça per millorar. De fet, sobre la percepció, Juli Fernández deia que aquest estiu sí que en alguns llocs concrets sí que la neteja havia millorat, però que, ell mateix va dir, com que el tema de la política i les escombraries va a base de percepcions i la percepció general és que no funciona, doncs no, hem de posar-hi solució. Bueno, doncs a veure. Veurem. De fet, aquest dimecres, demà hi ha ple municipal, dimecres hi ha una roda de premsa per apuntar quines són les línies del govern per aquest mandat, per tant veurem què és el que anuncien. No sé si voleu afegir alguna cosa més de les escombraries. Doncs canviant de tema, perquè Begoña em volies comentar un tema, no? Sí, doncs ja sabeu que tenim Càritas aquí a Palafrugell, que tothom en coneixem algú que en forma part, algun voluntari, doncs busquen voluntaris per fer reforç escolar. I com que vam parlar-ne, ho vam comentar, em van dir, escolta, ho podries dir a la ràdio ara aquí vas? I a veure si fer-ne difusió, que es necessiten aquests voluntaris, gent normal, persones que tinguin una mica d'estoneta per passar-la amb nens i nenes que necessitin aquest plus de reforç escolar, i si volen més informació anant a Càritas, doncs els informaran, i això està molt bé. Perfecte, doncs ens ho apuntem, també ho explicarem als informatius, perquè qui vulgui, qui no ens hagi sentit ara també pugui estar-ne al cas, i per tant qui vulgui ser voluntari i ajudar els infants a estudiar, doncs també sempre és benvingut. Si us sembla bé, ho deixarem aquí. Begoña Montalbán, Marta Baserva, moltíssimes gràcies i fins la setmana que ve. Molt bé, gràcies. Adéu. I nosaltres anem ja tancant, en aquest cas, l'esmorzar de ràdio Palafrugell, avui en aquest dilluns 25 de setembre.
3:15 del matí, ara us deixo amb en Rafael Corbí amb la millor selecció musical i també tota la informació. Que vagi molt bé, fins demà.